Estem a Potries, un poble menut de la comarca de la Safor que té 1.128 habitants. Doncs jo soc Sergi Vidal, soc l'alcalde de Potries. Este tipus d'activitats, en general totes les activitats culturals, però encara més les que ens venen caigudes del cel, per dir d'alguna manera, amb molta ajuda externa, ens afecten moltíssim positivament. Que als nostres ajuntaments podem contractar persones específicament dedicades a dinamitzar culturalment el poble, ho fem en la mesura de les nostres possibilitats, però per a projectes tan específics com estos és complicat. Soc Azucena Abril i soc la directora creativa de la companyia de creació Braves. És una companyia que està sobretot especialitzada en l'activació de processos participatius de creació. Enguany en Potries hem fet Quina estranya coincidència habitar el mateix carrer, que és un taller una proposta de creació col·lectiva a partir dels relats i de les memòries dels veïns del poble en relació amb el mateix poble, amb la seva relació amb els carrers, amb els llocs del poble. Una experiència molt bonica com ells me feren un recorregut per el poble contant-me moltíssimes històries, quasi de cada racó, de cada casa, de cada puesto per on passàvem, me contaven. Jo crec que pensaven que anàvem a fer unes coses relacionades amb el teatre que crec que sí que els ha trencat un poc amb el que ells esperaven, perquè els ha costat a la creació d'una manera molt més activa. Per als creatius és una ferramenta molt útil per a aprofundir en la meva pràctica creativa i en la meva experimentació creativa i escènica.